L'altre allà, i això on tot això era trinxeres i això. Els anem del dinosauri o la guerra, aquí. Amb 4 pedalades. Igual que una sola marca. Sí, s'entra per una banda i surts per l'altra. Com vos dient? Hi ha un forat que quan va a la piscina no m'estic moreno, això. Tots han anat a fer la volta. Va que avall. Uau! S'hi veu? Això aquí? Uau, que guapo! Que guapo! És curiós, això. Sí. Per sortir una mica... Que guapo! Aquesta és la que anava a bus. Primer farim els coments hem d'amagar. Ara la farem, hem d'anar aquí. Mai m'ho vas fer una tornada. Ah, ja no. Guapo, Molt guapo, Espera, no et moguis, no et moguis. Nargó i No sé què dir pas.